Molt bé, ja podem començar, perquè ja hem donat un parell de minuts. Hem de reconèixer que en dissabte de matí és difícil moure's, sobretot perquè avui el dia acompanya i ens fa un poc de mandra, però un bon detall és que ha fet per l'aixecat i heu vingut cap aquí. Per tant, bon dia a tothom. I continuarem amb el programa, que ja supos que tenen còpia d'aquesta 5a jornada tècnica al voltant de la Pedra en Sec o de la ruta de la Pedra en Sec. I tal com està previst, la primera ponència anirà a càrrec del senyor Josep Manchado Rojas. Es titula La ruta de Pedra en Sec, present i futur. El senyor Josep Manchado Rojas és llicenciat en Geografia per la Universitat de les Illes Balears i urbanista. Des de l'any 1998 ha fet feina a diverses consultores ambientals i territorials com GAT i BM21 de Medi Ambient, de les quals va ser director de projectes i soci. Durant la legislatura de 1999 al 2003 va ser el director insular d'Urbanisme i Medi Ambient del Consell Insular de Menorca. I posteriorment va treballar com a consultor per 7 dels 8 ajuntaments de Menorca. Durant aquesta legislatura va ser el director del Pla Territorial Insular de Menorca, sens dubte un instrument del Pla Territorial més proteccionista de les 4 Illes Balears. Actualment, i des de l'any 2015, és el director insular de Medi Ambient del Consell de Mallorca. Per concloure, vull afegir una nota personal perquè és notori i sé perfectament que en aquesta trajectòria professional se li ha d'afegir com a persona un molt bon coneixement del món de la muntanya, no només dels espais com a geògraf, dels espais territorials, sinó també de les activitats que s'hi desenvolupen. És notori el seu bon coneixement de massissos de muntanya no només de Mallorca, sinó d'altres bandes del món. Me consta que ha fet moltes travesses, moltes pujades, moltes ascensions i, per tant, se mou professionalment dins un àmbit que coneix prou bé. Moltes gràcies, director, i endavant. Bon dia a tots. La meva xerrada anirà sobre aquest tema, la ruta de Pedra en Sec, on estem i cap a on anem. Vull dir, per entendre on estem, crec que és inevitable fer un petit repàs de què és el que ens ha duit fins aquí, no? Que és aquest llarg trajecte que du una ruta que és coneguda segur per la immensa majoria dels mallorquins i per molt de fora i que se troba, jo crec, amb una cruïlla bastant important en la que hem de sortir-ne, no? La ruta de Pedra en Sec, la Pedra en Sec a Mallorca, la seva relació amb el Consell té un origen llunyà, a l'any 88, tal com va dir ahir na Lídia, va començar amb temes formació i estudi, vull dir, eren temes bàsics, per sort. Jo estic segur que l'any 88 difícilment és que varen començar aquesta trajectòria pensaven que la Pedra en Sec s'arribaria a convertir en un símbol i en un bessó de l'activitat del Departament de Medi Ambient i quasi del Consell, però varen començar fent passes que és com se camina, no? Se comença a caminar i al final les passes t'acaben duent cap a un costat o cap a l'altre. Varen començar amb una escola de margers a Sóller que ràpidament va passar en el Consell Insular de Mallorca, però després també se va començar per la base de la piràmide. Se van fer estudis de catàlegs de les parets de Mallorca, de la Serra Tramuntana, se van digitalitzar, eren els principis de la digitalització i dels sistemes d'informació geogràfica, varen arribar a datar-se de 9.000 quilòmetres de paret, que és una barbaritat per una illa relativament petita. Se varen protegir, és la tercera fase que tenim aquí, que és la protecció d'aquests elements. Se varen declarar 3 bics que els va citar ahir en Pep, les cases de neu, que després en veurem, el barranc de Beniaràs i les parets de Caimari. I després se va fer una cosa que també en veurem ara, ràpidament, la primera fase la passaré molt ràpidament, se varen fer restauració dels elements més importants, feines ingents que a mi ara m'admiren, 25-30 anys després m'admiren i me sorprenen, perquè crec que avui
des de la meva perspectiva del Consell de Mallorca i de lo que costa contratar gent, de lo que costa mantenir gent i tal, me semblen dificilíssims de fer-hi ara, no? Vull dir, ja veureu la magnitud de les feines que se varen fer, i després se va obrir tot això a la ciutadania, i crec que és el moment en què s'engloba tot això com a ruta de pedra en sec, i a partir d'aquí té un element comú. L'any de la creació com a tal de la ruta de pedra en sec, el primer document aprovat que consta allà en el departament i que m'han donat és un decret se va aprovar en el ple, me pareix, en l'any 99, i és el primer moment en què se dona forma en aquesta ruta de pedra en sec. L'any 99, és a dir, fa 22-23 anys. Curiosament, el seu traçat ja era molt similar al traçat que té ara. Vull dir, pràcticament, amb alguna diferència, era molt semblant a el que després se va aprovar i el que ara tenim. Me puc llevar això, no? Perquè m'estic... Això és el que vos deia. Això és el primer mapa on se grafia la ruta de pedra en sec. Possiblement abans havia hagut altres, però aquest és el primer oficialment aprovat per el plenari del Consell. Estem a l'any 99 i el traçat és molt similar en el que ara tenim, amb alguna petita diferència, òbviament. Curiosament, en els objectius inicials m'ha cridat l'atenció que se xerràs d'aquestes coses. Espero que se pugui llegir des de fora, crear un itinerari obert i lliure que vagi de punta a punta de la serra, que hi hagi connexions des de la ruta principal amb el Reiguer, que se restaurin els antics camins de la ruta i aquells que enllacin amb ella, crear una xarxa de refugis petits i de qualitat, vull dir, pràcticament tot eren temes ambientals. A mi personalment me crida l'atenció divulgar i revaloritzar els valors culturals, etnològics i naturals, conscienciar sobre la importància de la pedra en sec i de la cultura de la pedra en sec. No xerra res, i això me crida l'atenció a l'any 2002, de donar una empenta en el turisme sostenible, en el turisme d'activitats, en el desenvolupament sostenible dels petits pobles de la serra, que llavors sí eren deprimits, entre cometes. Jo crec que avui en dia cap poble de la serra està molt deprimit, malgrat que en Pep potser m'ho podria dir, que perden població i tal i qual, però perden població perquè s'estan gentrificant i perquè estan sent substituïts els usos per turisme i per això, no perquè, vull dir, no són com un poble del Prepirineu que s'està abandonant i que s'està morint d'inanició. En aquella època, a mi personalment, potser en altres bandes, però en els objectius de la ruta d'aquest document de l'any 2000 no xerra de desenvolupament sostenible, ni d'economia, ni de turisme. Simplement me sembla curiós. Posteriorment, en això hi ha una fita importantíssima, que és el Pla Territorial de Mallorca. El Pla Territorial de Mallorca s'aprova 2004, si no m'equivoc, i aquí sí hi ha una passa definitivament important, perquè amb aquesta per consolidar la ruta, que és que l'article 50 del Pla Territorial, que és un element, no diré legislatiu, però sí normatiu, això no era normatiu, això era un document del Consell, però que no tenia cap repercussió normativa. El PTI sí, el Pla Territorial, sí que diu que haurà, me pareix que diu 4 rutes, 3 rutes. Diu l'article 50, la ruta de pedra en sec, la ruta Artayuc i la ruta de les Fonts de Palma, que és una ruta petita, que era l'antiga canal àrab que proveïa aigua a Palma, que s'encarrega patrimoni i que està bastant, crec que no ha ningú de patrimoni ara, però que no s'ha fet gaire cosa. Vull dir, la veritat és que en aquestes 2 rutes s'ha fet alguna cosa, a la ruta de les Fonts de Palma està un poc oblidada i potser caldria revitalitzar-la, no? I sobretot jo crec que fa una cosa el Pla Territorial, que és crear la figura o dir que les rutes se regularan mitjançant un plans especials urbanístics. Això és importantíssim perquè el pla especial és un element urbanístic, és un element del sistema de regulació del sòl, del plan general, plan parcials, totes aquestes coses, que una gran qüestió és que un pla especial, i jo
crec que quasi no sé ni si no ho sabien quan ho varen fer els que ho varen fer, no dic els tècnics, sinó que dic els polítics, un pla especial és d'obligat compliment. És a dir, fins ara, la ruta de Pedra-en-Sec era una ruta, fins ara vull dir fins a l'any 2004, era una ruta de desitjos, de voluntats, se marcaven i senyalitzaven camins públics oberts, però amb aquest pla especial que s'aprova el 2015 però que ve des del 2004 del pla territorial, la ruta ja no és una qüestió de voluntats, ja no és una qüestió d'anar marcant i quan signem un conveni amb un propietari marcarem aquest camí. A partir d'aquest moment la ruta és d'obligat compliment, vull dir, un pla especial s'ha de complir perquè per això s'aprova i això tots els que ens hem dedicat a l'urbanisme ho tenim claríssim, no? Jo crec que per això va tardar 11 anys, des de 2004 a 2015, a aprovar-se el pla especial. El pla especial s'aprova en el 2015, amb aquest document que està aquí, s'aprova de forma definitiva, amb una ruta que crec que és bàsicament semblant en aquella que havíem vist al 99, amb alguns camins més. Els objectius del pla especial, bueno, bàsicament aquí ja s'hi xerra d'oferir en el personal en experiències personals, ahir no sé qui parlava de viure experiències, això sí ja comença a parlar d'aquest nou concepte de viure les experiències com a part d'una vivència, tant per la població local i que visqui aquesta riquesa cultural, patrimonial, natural, enllaça tots els municipis de la Serra, per això crec que va fer alguna petita variant sobre el que havia a l'any 99. La base continuen sent aquesta antiga xarxa de camins de muntanya que ja estava marcada al primer esborrany i les construccions i elements de Pedra-en-Sec són l'element més característic i marca que el seu interès és bàsicament paisatgístic, naturalístic, botànic i ornitològic i geològic. A partir d'aquí, bàsicament, el pla especial s'aprova el 2015, a la primavera de 2015, just abans d'eleccions i quan entram el nostre equip, el 2015, ens trobam el pla just recent aprovat amb unes característiques i amb unes obligacions que jo tenia molt clares personalment perquè provenia del món de l'urbanisme, però que va costar bastant d'assumir-ne, no? Perquè ara ho veurem després, en tornaré a xerrar d'aquest tema, però bàsicament el pla especial, per sort o per desgràcia, ens ha tocat dirigir-ho i intentar implementar-ho a nosaltres, perquè s'aprova en el mes de maig, crec que se va aprovar en el darrer ple de la legislatura, i hi ha un canvi d'equip de govern i entram nosaltres just després. No és que estigui gaire orgullós de com ho hem aconseguit implementar, ara ho xerrarem després, ha costat i costa i hi ha unes resistències tremendes, però bueno, no me vull avançar a el que explicaré d'aquí un moment, no? El pla i la història xerraven d'aquestes, ara faig un parèntesis abans d'arribar a la situació actual. Durant aquest temps se van protegir els jocs més emblemàtics, ahir em va parlar en Pep del mateix, vull dir, se va protegir el barranc de Beniaràs, se va protegir les marjades, però també tot l'entorn i les construccions de tot el barranc, se van protegir una gran superfície en els cims de Massanella i Galileu de l'entorn de les cases de neu, se van incloure 11 pous de neu, casetes, bancals, tota una sèrie d'elements que hi ha per allà dalt i els 5 camins que donen accés en aquesta zona de pous. Tot això se va protegir com a bé d'interès cultural, que com sabeu és la màxima figura. I aquí és on jo crec que se van fer aquestes feines ingents perquè ara ho explico després, se van fer aquestes feines increïbles de treballar durant jornades aquí dalt, això està a 1.000 i pico metres d'altura, s'ha de caminar bastant per arribar aquí dalt, i això és la Casa de Neu d'en Galileu, una autèntica joia del patrimoni etnològic que està aquí dalt de la muntanya.
Se va recuperar aquest camí, també a la finca pública de Son Massip. Són feines ingents que costa, a mi me costa personalment, ara que me toca ser gestor, imaginar com les faríem ara, no? Perquè dius, només d'imaginar-me les pegues que me posaria tothom, sindicats, intervenció, secretaria, dius, està clar, i només han passat 20 anys o 25 anys i aquestes feines gegantines que se varen fer per sa serra, avui en dia me costa com les podríem fer, no? Me costa imaginar. Això és un projecte d'Escamí d'Escorreu. Aquí així és com estava, per exemple, era l'estat en què se trobava Escamí, absolutament esbucat, perdut, vull dir, el patrimoni estava en procés d'abandonament total, no? I això és com està ara, no? És una petita diferència. Així estava, pràcticament en runes i amb arbres enormes que ja havien crescut enmig del camí, el qual dona idea dels temps que duia abandonat, i això és com va quedar després d'aquestes feines de restauració, no? Això és una casa de neu, un pou de neu abandonat, també veieu l'abandonament total, que devia estar tot a baix i que supos que el varen buidar. Això és com va quedar després i com se troba ara més o manco. Això ja fa anys i supos que no està tan perfecte ara, però bueno, així m'imagino que la feina és ingent, no? Sobretot perquè això no està a peu de cotxe, això està a hores de caminar i hores de pujar tècnics, de pujar tothom, treballadors, de retirar materials. Després, l'altra cosa de la que sí crec que s'ha avançat molt en el departament i en l'entorn de la ruta és la xarxa de refugis. Vull dir, ara mateix tenim 6 refugis que jo crec que funcionen molt bé. Pràcticament només rebem felicitacions de gent que s'allotja allà, correus que te feliciten quan s'han anat, i quan hi ha alguna queixa, a vegades és per qüestions com que troben que només està escrit en català la carta, o jo que sé, la carta no, el que sigui, vull dir coses d'aquest tipus, o que han trobat un cartell allà, me'n recordo un refugi que van escriure perquè havien trobat no era dels nostres, tenim 8 refugis a la ruta, 6 són del Consell de Mallorca, que enguany hem decidit gestionar-los directament, perquè hem fet, durant molts d'anys, hem tingut 2 refugis concessionats, perquè eren refugis en entorn urbà, un dins el poble de Dellà i un altre dins el poble de Pollença, i la veritat és que els refugis és difícil que siguin rendibles, vull dir, els preus són molt baixos, dormir no sé si costa 11 euros o 14, no ho sé, relativament poc, sopar també són preus regulats, són preus públics i, lògicament, quan el tens concessionat i una empresa el guanya, resulta que al final els comptes no els acaben de sortir bé i van o bé lleven serveis o bé lleven personal, o com ens va passar fa uns anys, jo encara no era, posen un lloguer de motos i de bicicletes allà de fora. Vull dir, la veritat és que els refugis no són rentables i és molt difícil que una empresa privada acabi perdent dobbers, perquè no és el seu negoci és guanyar, i jo crec que hi havia una certa diferència entre els refugis del Consell, que gestionava directament el Consell, i els refugis concessionats, que sempre han rebut més queixes, sempre han tingut una certa... Però bueno, el motiu és simplement personal. Vull dir, nosaltres tenim molt de personal perquè ha de funcionar bé, i enguany hem decidit dur-los tots nosaltres. Sí, clar. Nosaltres els durem tot des del Consell i jo crec que és una de les petites joies que tenim en el Consell, no? Els refugis funcionen. Som una meravella de lloc, el que hi ha estat a Tossals, a Sonamer, a Muleta o en el Pont Romà són autènticament una meravella, no? I a més,
això no forma part de la xerrada, però bueno, com que ho vàrem presentar dijous, doncs enguany farem un programa per dur nins, sobretot d'escoles públiques en els refugis, que passen 24 hores a la serra, de primària, perquè coneguin la serra, perquè coneguin la natura i perquè des de molt petits, perquè són nins, bàsicament, ja vos dic, la majoria escoles públiques, de barris molt d'ells bastant, no sé com dir-ho, desfavorits, per dir-ho bé. I llavors, l'altre dia una professora me deia que els nostres nins és que no surten ni del barri, vull dir que són les autèntiques víctimes de tota aquesta restricció i com que me sent molt orgullós de refugis i de com estan funcionant, doncs bueno, ara després xerraré del futur que espera en aquesta xarxa de refugis. I arribam en aquest moment en què ens estem acostant en el present i hem anat fent petites millores a la ruta. Aquest tipus d'escales botadors, li dèiem a Mallorca, per molta gent gran són perillosos perquè han tingut caigudes, han tingut tal, els anem substituint quan podem per portes. Són petites millores que fan que la ruta sigui cada dia un poc millor, no? Una altra cosa que s'ha fet al llarg d'aquest temps és restaurar el patrimoni natural. No només ens hem preocupat del patrimoni etnològic i històric, sinó també el patrimoni natural. Aquí podeu veure gent pujant aigua per regar plantes. Vull dir, és una cosa que realment són esforços per plantar arbres i protegir arbres, perquè tenim la plaga de les cabres, que desgraciadament és un autèntic drama per l'ecologia de la serra, i les pobres plantes. Algun dia hauríem de crear un PACMA de les plantes per salvar les plantes, no? Perquè aquesta pobra planta té tant de dret a viure en llibertat com una cabra, no? I mireu com ha de viure, en una espècie d'Auschwitz aquí, que no se pot moure ni un mil·límetre, no? Però l'esforç del departament en protegir aquestes plantes, s'han plantat molt arbres, molt de plantons, tenim un petit viver a la finca Rasha on surten la majoria de plantes, no plantam, òbviament, pins, ni tan sols aucines, vull dir, això és una política del departament anterior a la nostra arribada, però se planten plantes d'alt valor, no? Caducifolis, arces, coses d'aquest tipus d'arbres més aranyoners, arbres d'alt valor i que pràcticament estan desapareguts de la ruta, de la muntanya, perquè entre el pi l'arrasa tot. S'ha fet i se fa també un esforç molt gran de senyalitzar. S'ha senyalitzat des d'un punt de vista jo diria minimalista, vull dir, hi ha altres maneres de senyalitzar rutes que nosaltres no practicam ni practicarem mai i que a vegades ens du a petites discussions en la Federació de Muntanya, perquè la majoria de rutes GRs, de grans senders, de gran recorregut, una cosa que no he dit, òbviament, però que tots en sabeu, és que la ruta, tant aquesta com la ruta Artayuc, estan homologades provisionalment com a GRs, que són senders de gran recorregut. Com sabeu, i al manco la majoria de GRs que jo he vist per Pirineus i que he vist alguns a Galícia i tal, utilitzen la pintura per marcar, evidentment, l'altre dia amb una xerradeta amb l'expresident de la Federació de Muntanya d'aquí, és que és més ecològic perquè no gastes fusta, no gastes metalls, no gastes res. Pot ser més ecològic, però a Mallorca la pedra és l'eix de la ruta. No podem pintar una pedra, vull dir, és que no podem, simplement no, entraria en contradicció amb la pròpia essència de la pròpia ruta de pedra en sec, no? Marcam relativament poc, avui no està en Irene, o no ha arribat encara perquè m'ha dit que arribaria un poc més tard, el camí de cavalls, per aquell que hagueu fet algun tram, jo crec que està hipersenyalitzat. Han optat per una altra via, que són unes balises cada 100 metres o cada 200. Encara que no hi hagi cap possibilitat de que te surtis del camí, posen una balisa. Vull dir, estan molt... És una manera de senyalitzar, que és tan vàlida com la nostra, però que la nostra és molt més minimalista. Vull dir, si hi ha una senyal, aquesta senyal, si hi ha aquesta senyal,
i aquí no hi ha cap sortida o cap encreuament o cap possibilitat de perdre fins aquí 2 quilòmetres, doncs no torna a haver cap senyal en 2 quilòmetres. És una opció com qualsevol altra. Ja vos dic que en aquest sentit sí s'ha fet un esforç i se continua fent. I després hem fet molta difusió, vull dir, hem fet tota una sèrie de tasques. De fet, quan anam a jornades, a congressos, a projectes europeus, el model Ruta de Pedra en Sec sempre és, no sé si envellat, però com a mínim un estímul i un objectiu d'assemblar-se. Tenim la web, tenim una app que hi ha molt de milers de gent que se l'ha baixada, que òbviament pots veure on estàs, fins i tot crec que pots reservar refugis de l'APP. Hem editat mapes, que crec que ja n'hi ha si en voleu algun. Hem editat llibres que ara estan agotats i que no hem refet perquè, com que estem a punt d'aprovar una ampliació de la ruta, estem esperant a treure la guia amb la ruta ampliada, per no fer ara una edició d'una ruta que no res quedarà obsoleta. I tenim aquest visor de senderisme, que és una aplicació, una pàgina web del Consell de Mallorca on pots veure la ruta sobre Google, que sempre és un avantatge. I direu, vale, feis moltes coses, arribam, no, me quedava aquesta. Varen treballar molt també amb socis europeus per aconseguir que el patrimoni immaterial, que la tècnica i el coneixement, el savoir-faire de la pedra en sec fos declarada Patrimoni Immaterial de la Humanitat. Se va fer al novembre de 2018 a una assemblea a Maurici a la que vaig tenir la sort de participar. Eren 8 països que estan aquí baix. Ho gestionava tot el Ministeri, perquè aquestes coses sempre les gestiona el Ministeri de Madrid, però a Espanya la nostra tasca va ser fonamental. Varen tenir milers de firmes apoyant això i record perfectament, això és l'assemblea de la UNESCO, que la pedra en sec se varen declarar, me pareix, 28 nous materials, alguns eren brodats de la illa de no sé on, uns altres un ball de dimonis a no sé quin país. Record que va haver 2 que varen posar a les 1.000 i pico persones en peu. Un va ser el Rigui, quan varen posar una cançó de Bob Marley aquí a la pantalla gegant, tothom se va aixecar ballant Bob Marley, i l'altre que va aixecar tothom va ser la pedra en sec. Va ser una cosa curiosa, potser és perquè eren 8 països o no sé, però varen ser les dues amb més repercussió. Fins aleshores estic dient una sèrie de coses, jo diria exitoses, diria coses que no hem parat, però arribam aquí, arribam a la situació actual, tenim una enorme dicotomia, perquè jo crec que tenim un èxit i uns reconeixements a nivell nacional i internacional grossos. Tenim projectes, participam a projectes europeus on sempre som un soci bastant desitjat. He aconseguit que la pedra en sec passi d'una situació d'oblit que està, no nosaltres, quan dic no me refereix a jo que acabo d'arribar, me refereix al Consell de Mallorca i a la gent que va començar fa 34 anys pràcticament a preocupar-se perquè la pedra en sec desapareixia i els darrers mestres ja eren majors i si se'n anaven ells, se'n anava tot un coneixement. Aquest primer curs de l'any 88 ha arribat en aquesta situació en la qual jo crec que tenim una enorme contradicció que està en groc a baix, i pot ser perquè no som un polític professional i jo som un tècnic que està a política per circumstàncies. No me costa res acceptar això. Fa temps que no obrim ni un quilòmetre de ruta, vull dir, els quilòmetres oberts són aquests verds que tenim per aquí, i els que no estan oberts són aquests que estan en taronja, això és en el pla especial de 2015, que teòricament en 4 anys s'hauria d'haver executat, és a dir, el 2019-2020 hauria d'haver estat oberta tota la ruta. Per què aquesta gran contradicció entre aquests èxits que tenim en verd aquí? Hem aconseguit recuperar, jo crec, la pedra en sec, hem aconseguit el reconeixement de l'ofici de marger, que se va deixar de donar cursos a Mallorca perquè amb aquest reglamentarisme en el que la nostra societat ha entrat
el Consell feia cada any cursos de formació ocupacional amb fons, normalment fons europeus o fons de l'antic INEM, que cada any treien en el mercat, entre cometes, 10-12 margers, vull dir, 10 o 12 professionals que com a mínim havien fet un curs d'un any. Amb aquest reglamentarisme que entrant, des que entram a Europa, tot se regula, tot se reglamenta molt més i resulta que no existia cap títol oficial de marger. Per tant, vàrem haver de deixar de fer aquests cursos, crec que fa 11 anys o 12. Des de llavors el Consell, el Departament, va començar a intentar recuperar o recuperar no, que hagués un títol oficial de marger. Han estat anys enormes de feina, de reunions, amb la Conselleria d'Educació, amb la Conselleria de Treball. S'ha aconseguit l'any passat, crec recordar que va ser l'any passat, el 2020, se va aconseguir la qualificació, si no m'equivoco, la certificació. Se va aconseguir la certificació de marger. Això vol dir que ja estan establerts tots els requisits que ha de tenir un marger professional, una persona que fa marges de pedra en sec, i a partir d'aquí, com a mínim, tots els margers que podien demostrar la seva experiència, bé per obra, perquè ja tenien obres que podien dir això l'he fet jo, o bé perquè havien fet cursos o altres, obtenien aquest títol, entre cometes, de marger, el qual també permetrà en el Consell, que és un compromís que hi ha, que ja no depèn del meu departament, que, per exemple, tota l'obra pública de carreteres, on s'han fet desastres habitualment, però perquè la paret seca és molt cara, és caríssima i costaria a vegades més cara que la pròpia autopista, però en principi en els concursos hi ha el compromís del Consell, des de la presidenta fins al conseller de carreteres, de que ara que ja hi ha un títol, ara que ja hi ha un carnet demostrable, en els concursos públics que se facin, quan s'hagi de fer una paret, s'exigirà que l'equip que guanyi el concurs, que l'equip que se presenti, com a mínim hi hagi un marger a la de zona. De totes maneres, falta la segona passa, que és establir els estudis per la gent nova que vulgui ser marger. Vull dir, perquè això és per tots els que ja eren margers, o tots els que ja havien fet cursos, havien fet parets, o havien après de son pare i per tant, podrien dir tot això ho he fet jo i som marger. Això és el que se diu la qualificació professional. I aquí estem discutint, entre cometes, amb educació, amb el CEPE, que ara se diu CEPE, l'antic INEM, per intentar que se regularitzi com ha de ser un curs per marger i, per tant, tornar a fer cada any cursos de marger regulats, establerts i que surtin margers titulats. Això ho faríem a l'Escola de Margers, de la que ara en xerraré, perquè això ja forma part del futur. Per tant, ens trobam aquí, en aquest present, en el que, per lo que fa a la pedra en sec, crec que les coses van bé. Per lo que fa a la ruta, també és coneguda, té refugis d'altíssima qualitat, estan molt bé. Per lo que fa a la seguretat també, a la senyalització també, al reconeixement internacional també, però no aconseguim, o no hem aconseguit fins ara obrir els quilòmetres que ens falten i faig la meva culpa. Hem obert petits trams com aquest d'aquí a aquí, hem obert un altre tram per aquí, vull dir, hem obert cosetes molt petites al llarg de 6 anys, però realment estem fora d'aconseguir... Com vaig de temps? 10 minuts. Ostres! Estem fora d'aconseguir el que voldrien, no? Ara crec que hem trobat per fi el camí del que jo defensava sempre i que ha costat molt, no? Això que veig aquí és la publicació en un diari de màxima tirada de les Illes d'una llista de propietaris de l'aprovació definitiva d'un projecte de senyalització d'aquesta ruta que va des de la Trapa fins aquí, no recordo ara, però crec que fins aquí, al coll de Sagramola, és la publicació en un diari de màxima tirada de l'aprovació del projecte, de la llista de propietaris afectats i que s'inicia la via per expropiar aquest camí. Era i és l'única via possible quan tu has d'executar un pla especial, no queda d'altra. Vull dir, dels anys 80
tothom va tenir clar als anys 90 que s'expropiaven coses, terrenys per fer un poliesportiu, per fer un parc o per fer una carretera de circunvalació de la ciutat. Expropiar per fer un camí costa, és una cosa que ens ha costat, que encara costa, que hi ha reticències de funcionaris, que hi ha reticències d'alts càrrecs, vull dir, això que expropiïs per un camí no s'acaba de visualitzar. No queda d'altra. Un pla especial s'ha d'executar, tenint l'obligació d'executar-ho. Fins i tot uns altres podrien denunciar el departament per dejació de funcions i no fer la seva tasca de complir el pla especial. El pla especial s'ha de complir i, per tant, aquesta via és l'única. De fet, segurament si pensam, jo no sé on viviu cada un de vosaltres, ni molt manco la gent que pugui estar seguint la xerrada en streaming, si penseu a casa vostra, en el vostre entorn, caminar s'ha convertit avui en dia en una pura necessitat. Vull dir, la gent camina i després de la restricció camina més. A vegades jo m'he aixecat a les 6 del matí i ja hi ha gent caminant, que no m'ho puc entendre. Fosc, com si fos mitjanit i la gent està caminant. Avui en dia caminar és tan necessitat com en els 80 o en els 90 era una piscina municipal o era un poliesportiu, no? I per tant hem obert la via. Dia 29, és a dir, d'aquí 10 dies o 9 dies, ja feim un acte que se diu actes prèvies o no sé què, que és l'últim acte amb els propietaris, on ja li entregarem, si venen, un xec amb l'import i a partir d'aquí crec que ja falten un parell de firmes d'intervenció o tal per fer l'ocupació d'aquest camí i, per tant, aquest camí passarà a ser propietat del Consell de Mallorca i passarà a ser públic. Això per jo és una passa brutal perquè ens ha costat i al principi no se veia, que ens demanaven informes de que això era possible, fins i tot no és que fos només per això, però vàrem la passada legislatura elaborar una llei de camins públics i rutes senderistes on específicament diu que quan s'aprovi una ruta senderista això du implícit la utilitat pública. La utilitat pública és el que se necessita aquí per poder expropiar, igual que la té un hospital o que la té una carretera. I bueno, això és la primera passa, ens ha costat, jo diria que 4 anys i mig, llarg. Vàrem fer un tram molt curt, com veig aquí, vàrem fer un tram molt curtet, que crec que té 5 quilòmetres, per no complicar-nos massa en la primera i no tenir 30-40 propietaris, tenim només 6 o 7 propietaris afectats, en la qual anava a dir que ha estat més fàcil, però no ha estat més fàcil, ha estat difícil igual, ha estat difícil i acaba ara i personalment estic content perquè crec que hem obert la porta per concloure tota la ruta i els 80 o 90 quilòmetres que queden per obrir, no? Que alguns són camins públics, vull dir, el que passa que tampoc ja, i això la gent que porta molt més temps al departament, com els tècnics o el cap de servei, saben que discutir la situació de camí públic esdevé llarguíssim. Varen recuperar un camí, són més senderistes, ho sabran, estallencs, el camí de Rafal va costar 14 anys, vull dir, recuperar un camí que era obvi que era públic, no? I així tot no se va aconseguir que se declarés públic, sinó que se va declarar privat d'ús públic o una cosa així. Hi ha sentències al·lucinants de camins òbviament públics, com el camí de Son Pou i aquella zona de Son Torrella, que al final han estat favorables en els propietaris. No val la pena, vull dir, no val la pena. Al final te gastes molt més en contenciosos i en perdre temps i energies, en peritatges, en tot tipus de qüestions que en aquesta via. Al final hem deixat de discutir, vull dir, si al final se demostrés que és públic, doncs simplement els diners que tens allà depositats no els cobraria, però ja pensam que no val la pena discutir la titularitat pública d'un camí tancat fa 30 anys. Vull dir, els camins se van tancar fa 30, 40 anys, quan els nostres pares o els nostres predins varen descobrir el Seat 600, varen descobrir que anar en cotxe era meravellós i varen deixar de caminar. A partir d'aquí els propietaris varen aprofitar per tancar camins. Fa 40 anys que se varen tancar, fa 50 anys que se varen tancar, i discutir ara la situació
és esgotador. I aquí tenim les perspectives de futur. Primer és acabar la ruta que tenim, vull dir, rehabilitar i adequar camins ja existents, privats, expropiant-los. Vull dir, això és el que me referia ara. Aquesta és la primera opció. Primer és expropiar camins i després senyalitzar-los i adequar-los si cal. He posat aquesta diapositiva perquè és, la gran, no sé com dir-ho, la gran derrota del departament. Vull dir, aquí el camí que tots creiem és aquest, el camí que va per el pla d'Espauet, és un camí que estava en el pla parcial aprovat, que se va llevar, que nosaltres vam intentar tornar a posar, que l'hem aprovat inicialment i que finalment ens hem quedat sols com un mussol i ningú recolza que el camí vagi per aquí. No podem oblidar que en temes de camins tenim enfront a gent amb molt de contactes, per dir-lo finament. Vull dir, gent que té empreses a l'IBEX, gent que té bancs, no com els que poden tenir nosaltres per seure en el pati, sinó bancs des que tenen caixers automàtics. I han aconseguit que ningú, quan dic ningú, dic dels altres grups polítics que hi ha en el Consell, recolzi aquesta idea de pujar per el pla d'Espauet, que és aquí, és un lloc emblemàtic, és un lloc d'altíssim valor ambiental, etnològic, de tot tipus, i la ruta que nosaltres hem proposat anava per aquí i no feia aquesta volta un poc innecessària. Bueno, és la gran derrota, però si aconseguim obrir aquest tram des d'Esporles, aquest tram és el més llarg que està tancat actualment, des d'Esporles fins a Deià. Aquí, a més, hi ha un tram molt delicat, que són els cingles de Son Rullant, on s'han mort ja diverses persones. És un tram que no té cap dificultat, no és que siguin tal, però que la gent se perd perquè veu les llums de Deià a la dreta, se'n va cap a la dreta i allò du cap a uns penyals on la gent s'acaba perdent. Bé, morir-se no s'han mort molts, potser quan s'han mort 4, 5, 3 o 4, però perdre's se'n perden molts cada any, vull dir, perdre i la Guàrdia Civil els ha d'anar a buscar, l'helicòpter, totes aquestes històries. Aquest tram és el més llarg que ens queda sense obrir. Obrir aquest tram ens permetria poder anar pràcticament tota la serra, des d'Andratx fins al port de Pollença, i és l'objectiu. Com dic, primer cal fer això, no podem obrir. Vull dir, a mi a vegades m'escriuen a les meves xarxes socials o aquests dies quan he publicitat vos esperàvem a les jornades tal, me diuen menys jornades i més obrir camins. És que no podem obrir més camins. Vull dir, hem obert tots els que podíem i estem a l'espera de poder avançar en aquesta obertura. Per tant, una via és obrir camins ja existents, vull dir, tot aquest camí existeix, tot aquest camí existeix. No hem de fer obra ni hem d'obrir res, l'únic que està tancat i per tant l'hem d'expropiar. De fet, molts de senderistes el fan, vull dir, molts d'excursionistes el fan i no passa res. El que passa és que nosaltres no podem posar senyal que són imprescindibles aquí per evitar que la gent se perdi i se continuï matant. Per tant, primera via de futur és acabar els trams de la ruta existent. Quan dic existent, dic aprovada, existent legalment aprovada, via expropiació. Segon passa és obrir nous camins sense expropiació, ja sigui perquè els hem adquirits. Aquest és un camí preciós que el que el conegueu en el fumat ja veus quines sigassagues que fa aquí, ja veus, és un camí que se va fer fa no sé, supos que més de 100 anys per abastir el far de Formentor. Quan se va fer la carretera se va quedar totalment en desús, ja va desaparèixer, hi ha una carretera que arriba fins en el far i aquest camí pertanyia al Ministeri d'Hisenda, crec. Ens ho va cedir fa 2 anys, o ens ho va donar fa 2 anys i ara hem començat aquests dies. De fet, ahir vaig veure les fotos de com s'està començant a recuperar i em va agradar, és espectacular com la gent fa feina. Ja no ho feim amb la nostra gent, vull dir, això ja vos dic que amb intervenció i amb totes aquestes coses és impossible. Hem contractat una empresa que és la que ho fa i han començat a fer net de vegetació. Després, a posteriori, ja refarem, tenim pressupost i tenim el projecte preparat per recuperar el camí del qual han robat, cosa que sembla estranyíssima,
milers de pedres, que dius, com algú pot robar pedres? Doncs sí, han desaparegut moltes pedres d'aquí. Per tant, la segona, el punt 1A, diria jo, és obrir nous trams, ja sigui perquè els hem adquirit recentment, perquè ens han donat o per algun altre, o perquè un ajuntament hagi recuperat difícil una titularitat d'un camí en pleits, o pel nou pla especial. Vull dir, tenim el nou pla especial a punt d'aprovar-se, està Medi Ambient en una d'aquestes Medi Ambient, vull dir, del govern, a la Conselleria de Medi Ambient, en l'avaluació d'impacte ambiental. És un nou pla que incorpora nous camins a la ruta, la majoria d'ells són camins públics oberts, en el qual el futur continua per marcar, per senyalitzar i per obrir, ja sigui els camins que s'incorporin via pla especials o aquests 12 quilòmetres que s'han incorporat via adquisició per donació del Ministeri. Això és el nou pla especial que tenim. Està a punt, jo espero que potser en el plenari de febrer se pugui aprovar, perquè només queda que l'avaluació d'impacte ambiental, que en principi hauria de ser favorable, perquè jo me l'he mirada i no hauria de tenir problemes. El futur és aquesta ruta. Com veus, el blau són nous trams que uneixen aquí el Cap de Llà en Galilea, el nou tram que ens fa molta il·lusió, que és des de Palma per la Vileta, per el camí real, arribarà fins a Estellencs. Aquest, tot i ser del pla antic, no està obert. L'hem recuperat, era un camí que s'havia perdut, que s'havia tancat, l'hem recuperat i espero en aquests dies propers, en aquestes setmanes, poder inaugurar-ho. Vull dir, poder inaugurar-ho vol dir poder posar la senyalització i fer un acte amb els dos ajuntaments afectats, Puigpunyent i Estellencs, obrir aquest camí, que és l'antic camí real que arribava fins a Palma. Després tenim aquest tram que va a la universitat arriba a Esporles. També és un tram que tenim ja obert, però no com a ruta de pedra en sec, està obert com a camí públic, se va costar també, i hi ha un propietari que el tanca i que gira les senyals i aquestes coses, però ara quan sigui ruta de pedra en sec ho podrà fer amb menys dificultat perquè podrem intervenir. Els ajuntaments els hi costa intervenir, vull dir, els ajuntaments, jo ho entenc, són veïnats seus, tenen un municipal, són ajuntaments petits, excepte Palma o Inca o Sóller, i si costa intervenir, per un ajuntament encara és més difícil. O sigui que quan sigui ruta de pedra en sec segurament intentarem que no torni a canviar senyal ni torni a fer coses d'aquestes. Ens fa també il·lusió perquè la universitat té uns immensos aparcaments que els caps de setmana estan tancats i una possibilitat per molta gent pot ser arribar a la universitat i començar des d'aquí un camí que és molt guapo. Aquest és el camí des de Raixa també fins a prop de la universitat. Això aniria de Santa Maria fins al barranc de Coa Negra, està obert i tot d'una que sigui ruta se podria senyalitzar. Aquest de Lloseta cap a Mancó, i això ja és la ruta Artayuc, que és aquí, no hi ha enllaç. Així connectaríem amb tots els pobles de Reiguer, excepte en Campanet, que està aquí, que seria un poc el forat que queda per tancar i que se tancaria fent una variant des de Lluc per aquí, per Campanet i tornant cap a Pollença. Hi ha possibilitats d'adquirir una finca aquí, no depèn ni tan sols del nostre departament, sinó del Consell. Aquí hi ha una finca molt interessant que es podria comprar i això permetria obrir aquesta variant sud del Tomir i tal, que tancaria el cercle. Després està la ruta de pedra, la ruta Artayuc, que arriba fins aquí a Artà, i estem treballant, se surt un poc de la temàtica d'avui, en el que hem anomenat la ruta dels Fars, que és una ruta costanera que anirà, aquí no se veu, però més o menys que coneixeu la forma de Mallorca, vos ho podeu imaginar. Va per tota la costa de Llevant, arriba fins al sud, puja per aquí, per zones molt urbanes, vull dir, però també el camí de Santiago travessa ciutats, no totes les rutes senderistes han de ser d'alta muntanya, i per gent de fora el passeig marítim de Palma és una autèntica meravella, vull dir que i connectaria amb la ruta de pedra en sec a 3 llocs, a la Vileta, a Calvià, a Catdellà i aquí, en el qual se tancaria un cercle
de rutes senderistes. Aquesta només està iniciant-se. Tenim el primer projecte, Medi Ambient ja li ha fet una primera revisada i li queden segurament 2 anys de tràmits administratius, 2 anys i mig per concloure. Això és un poc com està les properes passes. Segon objectiu és completar la xarxa de refugis del Consell, de la ruta. Aquest refugi és Galatzó, està molt avançat, s'ha hagut de retrasar, sobretot per aquesta mancança de materials. No hi havia fusta, me sembla increïble, però no hi ha fusta, no hi ha ciment, no hi ha microchips, és una cosa que pareix quasi prefabricada, però que és aquí. Aquí això és una sala multifuncional que serà, jo crec, l'autèntica joia de la corona. I tenia moltíssima fusta que no ha pogut ser, vull dir, això és el refugi de Galatzó, serà, i crec que serà l'orgull de la ruta, perquè està una finca molt emblemàtica. Això és la finca de Raixa actualment, és una altra finca superemblemàtica, aquella és de l'Ajuntament de Calvià i tenim un conveni per gestionar-ho durant 30 anys. Això és Raixa, això és l'estat actual, amb cadires per aquí, en la part de darrere que no se visita, i això és el concurs, el projecte que va guanyar el concurs d'idees. És un projecte, jo diria que molt agosserat, però opta per la via de deixar, no opta per la via de crec que tots, jo no som molt expert en patrimoni, però hi ha 2 vies, restaurar com si fos lo antic o deixar lo antic, consolidar lo antic i definir molt clarament lo nou. Algun castell per Castella que ho han restaurat així i la part de dalt és metàl·lica i tal. Això és el concurs que va guanyar i estem en procés, el contratam a l'arquitecte segurament aquesta pròxima setmana o la següent per iniciar el procés. Ens agradaria, abans d'acabar la legislatura, deixar iniciades les obres. Vull dir, tot depèn dels tràmits, tot depèn de tal, i així només faltaria un únic i últim refugi que seria les porqueres a Esporles, a una casa que algunes possibles i alguna que està en venda que serviria com a refugi, però que les restriccions i el pressupost i tal varen fer en el seu moment i alguns dubtes que no se comprés. Amb aquesta xarxa tindríem 8 refugis propis del Consell, més el del Castell d'Aragó, més un altre Esporles, que són associats, per dir-ho així, de gestió privada. Tenim l'escola de Margès, que estem a l'espera que el Ministeri d'Educació i Treball mos autoritzi o defineixi com han de ser els estudis. Això és la finca de Raixa, que té aquests safarets immens. Tot això és la part restaurada, tota aquesta part d'aquí, aquesta és la part restaurada. Això serà el refugi, aquí van les cuines, aquestes parts baixetes van les cuines, i aquí aquesta nau transversal i aquesta són habitacions, menjadors i tal. I això serà l'escola de Margès. Vull dir, està ja previst que es restauri amb el mateix projecte, ja té logo, que és una cosa que hem començat a fer cursets de Margès, fent cursets. Ara mateix la consellera no està aquí i m'ha demanat que l'excusi si no pot arribar a temps, tot i que intentarà arribar, perquè està saludant en aquests alumnes, tot i que és un curs no de Margès professionals, sinó és un curs de lo que jo diria, o els nostres estudis serien hobby farmers, gent que té una caseta, gent que té un hort i que vol aprendre a restaurar les pedres. Són 3 o 4 setmanes i és un curs per gent, no és un curs per Margès professional, però és un curs que manté els margers nostres, aquest és un dels nostres margers, actius i els fa fer aquesta part d'educació. I això és el darrer, crec, ja cap, me sembla que ets a darrere. Estem treballant amb 7 països més, aquests que veus aquí, en la constitució d'una xarxa europea de la pedra en sec. Això és un itinerari cultural europeu del Consell d'Europa, és un itinerari que ens fa molta il·lusió, però que també cada vegada costa més, vull dir, cada vegada, sobretot, potser influïts per totes les restriccions. Fa 2 anys que no ens ha pogut veure, vull dir, això evidentment no ajuda perquè el virtual va molt bé i avui mateix ens permet que molta gent ens estigui veient des de casa seva, però per coses d'aquest tipus el presencial també és necessari. I estem avançant entre els 8 països, tots amb tipologies de pedra en sec, fins i tot
aquí al nord, que ens pensem que a vegades la pedra en sec és una qüestió purament mediterrània, i no, a Escòcia també tenen molta pedra en sec, el que passa que és d'un altre tipus, amb pissarra i amb pedra aquella negra que tenen i tal, i això és un itinerari cultural europeu, estem treballant amb el tema, i crec que... no, i ja per acabar, són 5 cosetes petites, utilitzam la ruta de pedra en sec per iniciatives de formació cultural, medi ambient, per tipus fem educació ambiental a la ruta, milloram l'entorn amb repoblació d'espècies, això que he comentat abans, també milloram l'accessibilitat universal a certes etapes o a certs trams i variants i als refugis. És un tema complicat perquè, per definició, la muntanya i la discapacitat no casen massa bé, no? I pots tenir un refugi com Tossals que sigui 100% accessible, però arribar allà no ho és perquè està enmig de la muntanya. Vull dir, però bueno, així tot estem en un projecte europeu amb aquest tema, amb fer accessibles els refugis i treballant per això. Alguns se pot arribar en cotxe i per tant s'hi podria arribar gent amb mesures amb mobilitat reduïda. Després estem treballant amb mesures de seguretat per senderistes. La ruta de pedra en sec i la carretera de la Serra se creuen 4 o 5 vegades, són punts perillosos i tenim projectes alternatius a les carreteres o al creuar les carreteres. En la majoria d'ells ens trobam en el mateix, podrien tornar 4 diapositives enrere, que hem d'expropiar. A vegades minúcies, a vegades hem d'expropiar 30 metres, però clar, són 30 metres, el procés per expropiar 30 metres o 3.000 és idèntic, vull dir, i per tant, si tu vols que la gent no camini per la carretera, has d'expropiar 1 metre al costat de la carretera perquè la gent camini de fora, no? Però bueno, tenim varis, tenim un que ja està a exposició pública i que ja té aquell anunci que vos he posat, és precisament d'aquest, que és un a Estellencs. Aquell anunci no corresponia a la trapa, que ja se va fer fa 4 anys, sinó que el varen fer fa 20 dies o un mes per expropiar petits trossets a Estellencs per poder millorar el creuament de la carretera a la sortida del poble. Seguim treballant en la recuperació del patrimoni i en l'entorn de la ruta, no en l'energia d'aquells anys de treballs faraònics, però sí sense parar mai, no? Perquè una cosa que ens ha passat és que els margers han anat complint anys a mida que també ho complia la ruta i el Consell, i alguns tenen tendinitis, uns altres tenen ciàtiques o jo que sé, lumbàlgies, i ja no poden continuar la seva tasca. Vos deia allò d'intervenció abans perquè se'n van a fer una altra tasca, però no ho substitueixen, no? En la qual cada vegada tenim menys margers, tot i que l'opció que cada vegada tendim més és a subcontratar de fora, perquè la llei Montoro, capítol 1, que és contractar personal, és dificilíssim, i contractar de fora un servei és molt més fàcil. Després tenim, això és una assignatura pendent, és el Consell Assessor de la ruta de pedra en sec. El pla especial estableix que hi haurà un Consell Assessor que participarà al manco anualment en les decisions que corresponguin a la ruta. No ho hem fet, vull dir, no ho hem fet, no puc dir... No ho hem fet, tenim la gent, ens varen quedar en la fase en què enviaven associacions senderistes, excursionistes, associacions ecologistes, associacions de propietaris que ens diguin que triïn entre ells els seus representants. És una feina complicada perquè no trien a ningú, vull dir, al final què has de fer? Triar-lo tu, vull dir, i estem en aquesta fase i no ho hem fet. I després aquest és el darrer objectiu, que és connectar la ruta amb els municipis de Raiguer en la modificació del pla especial, que com vos dic m'agradaria que estigués al proper febrer o cosa així, si Medi Ambient del govern no troba massa problemes. La gent que sigui de fora, això de Medi Ambient del govern i nostre és perquè a les Balears com a Canàries, segurament la Lídia si m'entendrà, hi ha un tercer nivell competencial que són els cabildos en el seu cas i els consells en els nostres. Hi ha coses que són del govern i hi ha coses que són del Consell. I Medi Ambient, crec que ho va dir també en Irene, Medi Ambient com a tal segueix sent una competència 100% del govern. I això és tot, vull dir, això és la part de baix del barranc, i simplement gràcies, i crec que no he complit més o manco amb els temps, però és un poc una passada molt ràpida per al futur, que jo el veig positiu una vegada que hem aconseguit vèncer aquestes resistències a intervenir, a expropiar
petits camins que necessitam, perquè no expropiam grans territoris, no expropiam camins o fins i tot servituds de pas a vegades, ni tan sols mos quedaríem el camí, sinó que mos quedarien simplement o expropiarien simplement la servitud de pas. Això ha costat moltíssim. Jo crec que molta gent deu tenir. De fet, l'altre dia, dimarts, tenia una reunió a un ajuntament de Mallorca, que no diré, amb el batlle i la cap d'urbanisme i territori. Va dir, és que el veïnat se queixen de que li passen per casa seva. No, senyora, no li passen per casa seva. Un camí, casa seva fa frontera amb un camí. A Palma, en els pobles, ningú ens queixam de que... Bueno, sí, ens queixam, però ningú se li ocorre posar una cadena a un carreró d'una urbanització perquè fan botellón. Aniria a la policia municipal i el dia següent llevaria la cadena. A la muntanya això sí passa, i en el camp això sí passa. Foten una cadena, se queden tan tranquils i han de començar tot un procés que a vegades s'allarga 15 anys, com va passar en el cas de Rafal, per aconseguir que llevin aquesta cadena, no? Som optimistes, crec que ens ha costat, hem hagut de vèncer resistències difuses però dures, de fet encara en tenim, i ja ara sí serà qüestió de, com a mínim, abans de que acabi la legislatura, de deixar tots els projectes d'obertura de la ruta principal engestits. I gràcies, com dic aquí, i bueno, això és tot. Després, si voleu, fem qualque pregunta i gràcies.